alcalde de Pravia y aparte del Botex y la capital es Lisboa. Ahora estaba en mi despacho. Estás de propia. Jo havia entès que no l'any o tot el que va. Depèn del vent. Cap de les quatre interessa que hi hagi cap del mínim. Vas tripar el pal. Tripar la bandera i el pal. Clar, jo ja m'imaginava el pal caient. Tot això.